Aquesta incitació sobrenatural no pot ser per mal, ni pot ser per bé. Si és per mal, per què em provoca augurant-me èxits? Ja has de ser el que t'han promès. I ara puc sentir tot el futur en aquest precís instant. Amor. El poder i el domini de la sobirania absoluta. Allò que ella ha perdut, el noble Macbeth, ho ha guanyat. Entreu a la cambra i us destruirà la vista. No em demaneu que parli. Mireu i, si podeu, parleu vosaltres mateixos. Ple d'escorpins.